Col·lectius en xarxa. Diversitat i visibilitat en format podcast. Quan escoltem la ràdio o un podcast, esperem trobar-nos amb les veus que ens acompanyen al llarg de tota la temporada. Ja us aviso que avui això no serà ben bé així. Si més no, no serà com cada setmana, perquè avui li donarem la volta al mitjó o a la truita, a aquest espai. Ens posarem cap per avall i, el més important, remourem els col·lectius en xarxa, cosa que, per cert, m'encanta. Coneixerem l'altra cara de les veus que us acompanyen cada setmana en aquest programa que lluita incansablement per la llibertat i els drets del col·lectiu LGTBIQ+, que trenca murs, que obre fronteres, que fa camí. I que necessari, això de fer camí. Per als qui seguiu aquest espai, ja sabeu qui són en Lluís Rodríguez Lago i en Manel Ferrer, però com són? Què fan? Per què ho fan? Com es porten entre ells? Què els agrada i què no suporten? Tenen parella? Fills? Per què han arribat fins aquí i fins on volen arribar? He de dir-vos que avui vinc carregat de preguntes i espero moltes respostes. I és que, com predicava Forrest Gump, la vida és com una capsa de bombons. Mai saps què et tocarà. L'únic que tinc clar és que aquest parell de bombons els hi tocarà respondre preguntes. Encantat de saludar-vos. Jo sóc en Xavi Canalies i avui, al Col·lectius en xarxa, l'altra cara. Comença el Col·lectius en xarxa amb Lluís Rodríguez Lago i Manel Ferrer. Què? És preciós. I Xavi Canalies. És preciós això que ens has Que fet. guai. Has vist o no? Ja ha valgut la pena. Sí, Només per tant. aquesta presentació ja ha valgut tot la pena. Saps que diuen a vegades que als entrevistats se'ls ha de fer un petit massatge Ja. abans de començar? Ens ho ha semblat, Perquè estiguin tranquils. Què tal? Molt bé. És que avui hem decidit posar aquest programa cap per avall i fer l'altra cara del Col·lectius en xarxa. Avui crec que és el 110è programa, que es diu aviat, i d'un programa dedicat a un col·lectiu que necessita programes com aquests. A mi, per començar, m'agradaria saber com es comença a gestar tot plegat. Com comença el Col·lectius en xarxa? Doncs comença perquè en Manel té molt bones idees i un dia... Bueno, ell i jo ens coneixem arran d'un llibre que jo trec i m'entrevista i després rebo una trucada d'ell que em diu: tinc un projecte molt interessant, vull fer-lo amb tu, què em dius? I jo dic que sí. Sí. Allò, vols casar-te amb mi? I jo, Gairebé, sí. I tu per què et vas fixar en el Lluís? Perquè el Lluís, diguem que ve de la docència. No sé si Lluís, si havies fet ràdio abans. No, ràdio no. No, vull dir que ell ve del món docent. Perquè ell va fer un llibre, el llibre que va presentar, que es diu Tal como sucedió, doncs parla justament d'una història d'un nen, d'un jove, i que forma part del col·lectiu. I a partir d'aquí vaig dir, ostres, és que això, ja amb l'entrevista aquella que vam fer va anar com molt bé, l'entrevista aquella. I ja ens vam entendre molt bé i a partir d'allà ja vam començar a pensar la idea d'aquest programa, però sense conèixer-nos de res. No, vam començar a gravar un dia després de Reis o així i ja ens hi vam posar. Sí, sí. Clar, perquè estava pensant que a vegades les parelles no funcionen. A vegades passa. Però no ens hem allò? enfadat mai. No, mai. No us heu enfadat no mai, ens hem no m'ho enfadat crec. mai. Sí, de veritat, de No, veritat. de debò. Res de dir una penjada de No, telèfon. No, i a més és tot amb molt carinyo, no. No. I sempre... Sí. Jo amb tots els meus amics, en algun moment, m'he enfadat. Menys Clar, amb el Lluís. Amb el Lluís, m'és molt difícil no posar-me d'acord ni que digui que no a res. O sigui, el Lluís sempre és com molt ben venat amb totes les coses, M'estàs dient de que el Lluís veritat. sempre et diu que sí a tot? Sempre diu que sí a tot. Podem fer això. Sí. Caramba, Podem ja fer això. m'explicaràs el secret. Exacte. Doncs podem fer això i em diu, vinga. Mai diu que no. De veritat, És Però molt fàcil amb Manel em treballar-hi. passa igual, Li proposes coses i li dius coses per fer, li dius canviem això, mirem això, què et sembla l'altre, i també resulta molt fàcil. Clar, és que us anava a preguntar, a qui dels dos gasta més mala llet? N'hi ha un d'aquests que dius, pesat. Jo potser sóc més pesat. Pesat. Ah, mira, Mala llet no ho sé, però pesat sí. Soc més molt insistent, pesat. vols Més dir o no? Més insistent. Però el Lluís és molt més pacient, llavors ens anem Us aneu equilibrant. molt. Ens hem equilibrat. Sí. Potser sí. Jo m'estic enfadant més últimament, no? Ara ho dèiem abans, estic enfadant més al col·lectiu. Ara fa com unes editorials. Sí, és veritat, que moltes Sí. vegades comences molt Sí. empipat. Que n'han tret una Mira, pancarta de Vox, ja, que encara hi és o no, per cert? No, ara fa temps que no hi passo. Veus? Ara han canviat per que no. una d'una botiga veus? d'esports, del A Decathlon. veure si m'hauran fet cas. Pues potser ha estat això, Quants tuits vas arribar a fer? No, crec que em vaig fer 2.
un parell per l'Ajuntament de Mataró, que també en tenen una o en tenien, Sí. i aquesta per Badalona. I després hi ha una part, sobretot a l'inici del programa, no, Lluís, que tu, diguem que fas una mica la teva reflexió o fas com una espècie d'autoteràpia en aquest programa, que és explicar als Alguna cosa que oients m'ha o passat. als espectadors una cosa que t'emprenya, no? Bé, això ho hem començat a decidir de fer aquesta temporada, no? I això passa així, que jo arribo aquí i li dic, Manel, t'explicaré una cosa avui. Bueno, I a partir d'aquí I ja està. I ell es deixa veure, però ell es deixa portar, Però jo segueix el escolto, jo joc. l'escolto també i li vaig fent preguntes sobre la marxa. O sigui, és com molt teràpia aquest Parlarem programa, d'aquesta... Sí, bueno, sí, perquè, de fet, ara parlarem una miqueta de tot el que ha passat al llarg d'aquests 110 programes o algunes de les coses que han passat, però sí que és cert que té un punt terapèutic. Totalment. Però crec que inclús, a més pel col·lectiu. Sí, jo crec que sí, Jo també ho penso, sí. Jo penso que l'inici, no, Manel? Va ser l'espurna va ser aprendre molt. Anava jo crec. molt a la teoria al principi. És a dir, Sí, ens ho és portàvem veritat. tot molt anotat i Molt. tot molt estudiat. Totes les preguntes allà Perquè redactades, teníem tot. com molta por d'equivocar-nos. Sí, és veritat que ens Al principi. passava, sí. I a mesura que ens hi hem anat posant, ja ens hem deixat anar... Que ens equivoquem igual, Sí. Però nosaltres creiem que no en el moment. O sigui, ho fem i després ja... Ostres, això que hem dit... Ja tirem enrere cap a una altra vegada. Però ara anem com molt més segurs que del principi que com vam començar, perquè ens sabíem doncs nivell marica. Et diria, és a dir, Clar, o sigui, el nivell clar, que sí, teníem sí, era el sí, nostre. Andar por clar, casa, d'anar sí. per casa, Però totalment. això a vegades funciona molt, Total, sí. Vull dir que sí, a vegades quan menys màscares, Total. als micros o a la tele, jo crec que és el Que que de fet millor vam començar, funciona. em sembla, parlant, vam dir això, que havíem vingut a aprendre, no? Sí. I que aníem aprenent sobre la marxa. I a vegades, quan escoltem programes antics nostres, que això ho fem molt nosaltres, Canàries, és veritat. Ah, sí? escoltem programes nostres, Us escolteu a ens vosaltres? posem al podcast de sí? Spotify, sí. Sí. Però juntets i tot? No, per cadascú a casa seva, però sí que ens hem enviat missatges de m'he escoltat l'episodi número 8 Ah, i vaig veure que aquell dia vam Uf. explicar no sé què. Però com feu això? Mira, no ho sé, per aprendre. Sí, però va bé. Va bé? Perquè Sí, ens va adonem bé. que hem evolucionat. Jo no Sí. em posaria mai un programa meu, el Sí, 8è sí, programa, sí. no el posaria mai de la vida. Doncs tirem enrere i busquem. També és veritat que, per exemple, per part meva, no? Que era el meu vuitè, Vuitè. no Un n'hi cop que havia sortia a la altres. ràdio. Clar, tu veus les coses i penses, ostres, aquí... Què pensaves? Perquè, clar, del 8è al 110è n'hi ha uns quants. Sí. Quan mires enrere, que... Una mica t'ho deia el Manel, no? Hi ha anava molt lligat amb el guió, el necessitava molt a prop, m'ho escrivia tot, m'escrivia els acudits, m'escrivia les cosetes aquestes que parlava. És que ens Però- apuntàvem Lluís, 2 punts. El Sí. que havia de dir Lluís, Manel, 2 punts. Però això està Un bé. programa de mitja hora. Però Ja. per anar una mica ordenat... Però era com una està gala de molt José bé. Luis Moreno, de veritat. O sigui, anava guionitzat de dalt a baix i ara Ens no. donava Ara molta anem feina, sí. ens donava molta feina, però jo penso que fins a cert punt ens va ser, no? Sí. Ens va anar molt bé. Ens va anar molt bé, per conèixer si més no. Per què col·lectius en xarxa? Per què un programa dedicat al col·lectiu? Xarxa, perquè és de la xarxa. Xarxa de la Llavors, xarxa, això ja això ens ja venia. està. I col·lectius li hem posat la S per poder parlar i sortir-nos una mica també del dia, perquè no parlem només de mariques i lesbianes. O sigui, a vegades anem una mica més enllà, que està bé també la gent Està que ho molt pensi, bé, perquè, total. clar, Bueno, tot allò que podem arribar a pensar que forma part d'un col·lectiu minoritzat, totalment, no? Per exemple. totalment. Però que a vegades també ens passa gent diu, no, jo no ho escolto perquè no sóc del col·lectiu. Ah, I ja molt queda bé. com fora, no? En plan, jo aquest programa no me'n vaig escoltar una altra cosa. Però no, o sigui, parlem de coses del dia a dia, al final. O sigui, parlem de coses que li interessen a tothom perquè tothom ho viu, no?, d'alguna manera. I al final, doncs, col·lectius en xarxa per això, perquè és parlar del col·lectiu en general i la xarxa, doncs, això, perquè és també per la xarxa de les ràdios locals a Catalunya. I com de necessari és un programa així? Home, pensem en general que molt necessari, també arran de la pregunta que li feies al Manel, perquè la idea que teníem també era que fos un programa que no només es quedés entre les persones del col·lectiu, no? I, de fet, el premi que ens van donar, no? És que això sí. després t'explicarem lo del premi perquè té guassa el tema sí. aquest. Tinc alguna d'informació, tinc alguna Vale. cosa. Però la gràcia és que fins i tot en allà se'ns va reconèixer, no, la capacitat o l'habilitat que tenia el programa per arribar a tot arreu, a la teva tieta, no, al teu pare, al senyor, a la senyora, que era la gràcia una mica el que buscàvem també nosaltres, era donar a conèixer, donar-nos a conèixer, donar a conèixer les problemàtiques del col·lectiu, però fer-ho de forma que convidés a tothom a passar una mica. Som tan diversos com la quantitat de colors que poden existir i els que encara desconeixem.
Al llarg d'aquests 110 programes heu tocat moltíssimes coses. Hi ha hagut temes que us han impressionat especialment, d'aquells que... Perquè hi ha vegades que quan fas un programa surts de l'estudi una mica més tocat, remogut, més conscienciat, no sé com explicar-ho. Jo ho noto perquè hi ha dies que quan acabem de fer el programa seguim parlant i hi ha dies que acabem com molt reflexius. O sigui, és com si sortíssim de piscina, saps? Com tan cansats, perquè hi ha gent que ens explica històries que, ostres, jo penso que generosa aquesta persona explicant-nos això. O sigui, el regal que ens fa explicant la seva vida perquè nosaltres puguem entendre i la gent que ens està escoltant també. O sigui, hi ha gent que ens explica coses superíntimes, molt íntimes, sí. personals, rotllo, no sé, una dona que no pot ser mare i ens ve a explicar la pressió social que hi ha al voltant. No? Fa molt poc d'això. Sí. Ens han vingut a parlar un noi que era mormó també i com va viure el fet de separar-se de la seva família per la seva condició. Hem tingut històries del col·lectiu també gitano que van venir aquí al programa amb una història superdura. I nosaltres, teràpies al final, de conversió també, duríssim. Teràpies de conversió, històries superxungues, i hi ha temes que jo marxo d'aquí i penso, ostres, que heavy això. Sempre jo ho he passat malament, però hi ha gent que ho ha passat molt pitjor i que ens ho expliqui a nosaltres, sense conèixer-nos absolutament res, per mi és com una cosa com molt... em sobta moltíssim. Molt generosa, sí. Us heu trobat moltes vegades allò que us diuen per què un programa dedicat al col·lectiu o als col·lectius minoritzats si no cal? Us ha passat? Ho heu escoltat, Directament això? No. Directament jo crec que no. Però jo ho he vist més aviat per les accions. És a dir, programes com el nostre que comencen i de cop i volta aquell programa s'acaba. I prioritzen un programa de dominó. I dius, no ho entenc. O sigui, no entenc que aquests programes es puguin acabar perquè si hi ha programes que duren moltíssims anys de temàtiques molt diverses, que un programa que és de servei públic tal qual s'acabi. O passi de ser de ràdio convencional a un podcast que s'emet un cop al mes, no? I això em fa com molta ràbia, no per nosaltres, però sí per altres programes que van començar quan nosaltres, més o menys, i que els hem anat perdent pel camí, i això em fa com molta ràbia. Sí que és veritat. Sí que va passar... Va haver una època que sí que quan vam iniciar el camí ja hi havia algun, no? Per aquí a Catalunya també, i després se'ns va juntar un altre, però entremig ens vam quedar sols una temporadeta. Sí, va haver temps que estàvem sols. I no enteníem ben bé per què passava, no? Clar, i no és ben bé com una competència... És una cosa com molt estranya, perquè en altres projectes sí que he sentit com que hi havia com una competència o més sana o menys sana, però en aquest cas era com que tots anàvem a una, no? I quan un programa d'aquests queia, ens sabia com molt greu a tothom, saps? I és com una cosa comunitat. Sí, una mica sí. I el premi què? Perquè això és una meravella. Ai, sí. A més, us el va entregar una amiga, una premianenca, que és la Pineda, que és molt amiga meva. I que no l'hem portat aquí encara, és veritat. No heu portat a l'Hisenda Pineda? No. Home, per favor, us la porto qualsevol dia d'aquests, per favor. Doncs la portarem un dia. A veure, també us dic que els estudis són molt nous, la Pineda és una kamikaze. Ja ho sé, bueno, és igual, mira això. Amb les parets que no sabem com pot acabar això, jo us aviso, vull dir. Això del premi va ser un compromís perquè feia molt poc que havíem començat el programa. Molt poc. És a dir, vam començar el programa i potser als 3 mesos ens van donar el premi. Que nosaltres no sabíem fins quan duraria el programa, o fins quan ens aguantaríem, o fins quan tindríem temes per seguir endavant. Però clar, ens van donar el premi aquest de millor programa de ràdio local de Catalunya i vam dir, home, si demà deixem de fer el programa serà com molt lleig tot plegat. Va ser una mica així, o sigui, era com una pressió. És com una mica el Goya actor revelació. Total. Si ara deixo de fer d'actor, és una mica raro, no? Clar, em donen el Goya actor revelació i ja no torno a treballar en la meva vida. No vaig a currar al McDonald's. Una mica així ens va passar, perquè portàvem com 3 mesos, o sigui, no havia passat ni la primera temporada del programa i va ser com, no, ara tothom està pendent d'això que estem fent, o sigui, hauríem de donar-li una mica, per respecte a la resta de gent que estava nominada, donar-li una mica de continuïtat a això. Hi ha el factor premi, a més hi ha el factor que ho estaves dient abans, Manel, que és el servei públic, que a través d'un mitjà públic, en aquest cas des de Premià, us donguin veu, que jo crec que a més això és un afegitó que no es troba o no s'acostuma a trobar gaire als mitjans actualment. Total, i jo crec que amb això hem d'estar contents perquè no hi ha una pressió política, si ningú s'hi posa en el que fem, és a dir, ens van dir poseu-vos-hi i aneu fent, i això hem fet, és a dir, que mai ningú ens ha dit això no, per aquí no, i mira que a vegades són com molt crítics en partits que podrien venir un dia i dir, escolta, mira, saps què? Això ho feu al menjador de casa vostra i deixeu de fer-lo, però mai ens ha passat. No, i com han de dir adéu a dues iaies pobretes aquí que gairebé, en plan, mira, marxeu tots junts a casa, no? Però mai ens ha passat, ni ningú que ens hagi dit això, l'altre. Mira que el programa s'emet a moltes emissores que cadascú té el seu govern, els seus partits, les seves sensibilitats, i mai ningú ens ha mogut, ni ens ha trucat, ni ens ha... No. Serà que tampoc hem dit cap mentida? Segurament. Col·lectius en xarxa. Segueix-nos a les xarxes socials i a les principals plataformes de podcast.
Lluís, dius tu de la mentida perquè habitualment menteixes o... M'he quedat una miqueta així parat perquè dic, i no hem dit mentides. És molt sincer, Lluís, eh? No, segur que no hem dit cap mentida perquè ningú ha tingut li hem pogut donar una raó per venir-nos a dir res més. Havíem mentit. Jo pregunto per si de cas. Fas bé pregunta. S'acaba l'any. Com valoreu aquest any del Col·lectius en xarxa? Jo crec que molt bé. Hem fet alguns canvis en aquesta temporada que a nosaltres també ens han alliberat també i jo penso que han fet que el programa fos una mica més dinàmic, més fluid i crec que ens ha anat prou bé. Sí, jo crec que ha estat un bon any per fer justament el canvi aquest de que fos una cosa com més una conversa i d'anar xerrant, anar donant informació i testimonis, però que fos com una cosa més fluida i jo crec que això ens ha donat també molt a favor. I el que a mi sempre ens feia com molta por era que se'ns acabessin els temes. No sé, tenia com la por que hi hagués un dia que no poguéssim explicar. I sempre ens anem trobant com... O sigui, sempre hi ha algun tema que ens va com salvant d'això. I això és com molt guai, perquè sempre hi ha coses que ens fan tornar a aquests temes i és molt xulo. Com arribeu als temes i com decidiu què es tracta aquí al programa? Doncs normalment en els descansos fem llistes i ens les anem intercanviant i anem tirant d'aquí i anem tirant d'allà. Clar, també estem bastant subjectes al moment i a l'actualitat. Sí. I després, amb temes del col·lectiu, passa que també hi ha dates assenyalades. No? I llavors, en funció del que creiem, del que tenim ganes de fer també, dels convidats i les convidades a les que podem accedir, doncs anem fent el trencaclosques per aquella temporada. Sí, cada cop que ens trobem, fem 2 episodis. Llavors el Lluís acostuma a preparar un i jo preparo l'altre. Després ens trobem i surten. És a dir, sempre el punt de partida és que un dia el Lluís m'explica la història a mi, jo comento, i l'altre dia és a la inversa. Sí. O sigui, sempre juguem aquest paper. I l'actualitat ens ajuda moltíssim, perquè és que hi ha hagut cops que hem vingut enfadadíssims aquí. O sigui, ara ha passat això, i ara hem de fer un capítol, i ens hem estat aquí que... Però és que mira, just abans de venir, avui he vist un documental del Sense Ficció, el 3CAT, de l'homosexualitat a Txetxènia, que si no l'heu vist, us el recomano perquè és espectacular el maltracte cap als homosexuals al segle XXI. I no sé si heu sentit la notícia també d'avui, d'aquesta setmana, d'aquest poble que ha prohibit un espectacle... A Madrid, no? Amb els 3... L'espectacle s'havia fet a Madrid, era Madrid, però no era Madrid capital, eh? Potser no. Era un poble d'aquests governats per PP i Vox, aquests meravellosos, que l'espectacle eren 4 nois que sortien amb calçotats a l'escenari. Vull dir, és que jo crec que cada vegada hi ha una onada més gran d'extrema dreta, de dreta, i encara motius més per fer força i per treure més temes, no? Vull dir que jo crec que no us heu d'avorrir. Sí, i episodis de censura, però a cara destapada. És a dir, no fas aquest espectacle perquè no. I ja està. O sigui, és tal qual, i això ens està passant ara. O sigui, no hem d'anar a buscar històries de fa 30 anys enrere. O sigui, tenim actualitat, que ens trepitja l'actualitat aquesta, i la tenim aquí al costat. I això ens dona també molta força per fer coses. Quintar es diu el lloc, Quintar. Quintar. El nom ja, clar, que era difícil, clar. I es veu que la dona aquesta de Cultura ha dit que no hi havia... Fixa't. De fet, ella ha dit textualment que no es podia fer l'espectacle perquè sortien 4 homes amb calçotets. Sí, jo crec que podia escandalitzar no sé qui, que podia escandalitzar la gent i tal. Vull dir que jo crec que, malauradament, moltes vegades, jo crec que quan es pregunta per què hi ha tant moviment, per què hi ha tantes coses, és que si no hi ha aquest moviment, al col·lectiu estem absolutament morts. És que una de les coses que penso que personalment m'he adonat és que els drets s'arrebaten o es treuen, te'n vas a dormir un dia i el dia següent ja no els tens. I fer aquest programa és una de les maneres que tinc, no? O un dels espais que tinc per fer aquesta mini-pressió, aquesta pressió des de la meva banda. Jo també. Sí, cada temporada això ens passa. Quan acabem la temporada, pensem, què hem de fer ara? O sigui, hem de seguir, fem una temporada més de tot això i al final el que ens acaba portant és com aquesta motivació de no deixar que ens avancin, saps? O sigui, més enllà del temps que li dediquem i tot, és com la motivació de no deixar de fer una cosa que nosaltres creiem que des de la posició que tenim pot servir, no? I això ens tira moltíssim. Col·lectius en xarxa, ja disponible a la plataforma La Xarxa Més. Hem parlat del programa, hem parlat dels temes, hem parlat de la vostra relació, però a mi m'agradaria saber qui sou i d'on veniu. Jo, Manel, a tu et tinc més localitzat. Sí. Jo fa molts anys que et conec, jo, tu. Sí. I fixa't, però és que no hi ha ningú programa que hagi fet que s'assembli al Col·lectius. Veus? I, en canvi, és un dels programes que els hi tinc com més carinyo. O sigui, ho diu sempre, el cuido moltíssim. O sigui, en sèrio, és com un programa que em fa com molta il·lusió haver-lo fet. Abans has dit que ho havies passat malament.
Ho havia passat de petit, i aquí ho hem explicat al col·lectiu un piló de vegades, o sigui, la meva infància, o més que infància, adolescència, et diria, va ser com molt complicada. Justament per això, per ser el nen marica de la classe d'una escola religiosa molt cristiana. Benvingut, home, Clar. benvingut. Però al final, saps què em passa amb això? Que em trobo molta gent que li ha passat el mateix. I tant. I això em fa com molta ràbia. O sigui, es dona per fet que ja, per ser homosexual, a la teva adolescència et van fer bullying, o a la teva infància. I molts compartim aquest mateix discurs. I això em fa molta ràbia, que es doni per fet, bueno, clar, perquè et feien bullying per marica. Sí. No? I això és una cosa que dic, ostres, i m'ho trobo, i al final és una escola on anava amb tots els valors del món, que ajudàvem a tothom, però a casa teníem una de problemes tremendos i te'ls menjaves, I tu, Lluís? Doncs jo comparteixo totalment la història. Jo també, escola religiosa... El que passa és que jo tenia més companys, mariques. Ah, mira! Sí. Bueno, no estava sol en la lluita. No estava sol. I que feien més soroll que jo llavors. I llavors, però sí, també he trobat els mateixos insults, les mateixes cares, les mateixes, potser empentes de tant en tant. I ara que ho veig des de la banda del mestre, també aquesta falta d'acció per sensibilitat també, per no saber abordar el problema, potser, no sé, no vull ser condescendent amb el tema, però sí que en el record, que potser és injust perquè és la meva versió, no acabo de recordar cap actuació molt ferma o ni una miqueta ferma cap a una defensa cap a mi, per exemple. Esteu enamorats? Sí. No. Un sí o un no, això Sí ha i un d'avançar, no. Vull dir, això ho hem d'explicar bé. Tu estàs enamorat, Manel? Jo estic enamorat. Però jo crec que la gent ho sap, ho heu explicat algun cop o no, això? Jo estic enamorat. Potser així no, però... Ah, sí. No, clar, jo estic però, enamorat. clar. Sí, jo tinc parella i visc amb parella i tot. Sí, a les xarxes socials Això és públic, sí, la gent sap que tinc parella, sí. Vull dir que, diguem que tens aquella cosa que a vegades la gent quan parles, no? El pack Exacte. de la vida personal, Exacte. com molt ben instal·lada aquí sí. a Premià, i la vida personal, no? Total, sí. I després tenim el Lluís. Sí. I després tenim el Lluís. Perdoneu, jo tinc el pack, també. Que Lluís, Què és aquest pack? Jo l'he conegut en tots els estadis, en parella, sí. sense parella, il·lusionat, desil·lusionat. Bé. Clar, Sí. amb tot. O sigui, el Lluís l'he conegut amb aquests 110 capítols, l'he conegut de totes les maneres. I amb quin et quedes? En parella, no. En parella, no? De les parelles Clar. que jo he conegut, no. Què ha de dir? Però il·lusionat m'agrada molt, perquè em recorda molt a mi quan no tenia parella i coneixia algú i ja amb aquella persona m'hi havia de casar. Ah, això, clar. I això Perquè em m'agrada passa això, molt és veritat que em del Lluís, passa. això A tu et m'encanta passa, del Lluís. ets d'enamorar-te ràpid i tot això. I muntar la peli, però sencera, Ah, Sí, sí? Harry Potter, la saga, ja està. Tu en tens 38, 8. i tu, Manel? 30. Ah, sembla que en tinguis tu 38 8? Home, i el Lluís... No, dic per la manera de... Ja, Saps? Vull dir que de la segurament... manera de... Sí, 38, parella i tal, no sé Ja, què, ja, després ja. amb 30 encara estàs en aquells moments que... Però fixa que jo tinc 30, però jo tinc molts desastres amorosos, És a dir, jo ara tinc parella, Ah, però però vens no, anteriorment allò era un oasis i funcionava tot fatal. O sigui, no et pensis que... No. És a dir, el que és del dia a dia dels que no tenim parella, O sigui, la gent es pensa que això és... No, jo vinc de desastres fatals i ara tinc parella, però jo he tingut sempre molt mala sort i he escollit molt malament. Però tu, Lluís, has de lligar. Normal. Sí, Normal què és? Perquè el terme normal... Depèn què, no? Clar. Què? Bé, Depèn... Bé. Jo estic bé amb aquest tema. No em queixo ni... No, estic tranquil amb aquest tema. El que passa és que ara estic sol i però també tinc aquest pack que dèieu, la tranquil·litat, la feina... Té casa seva, la seva feina ah, sí, fixa, sí, estable. clar. Bueno, escolta'm, no està malament. No. I voleu tenir fills? Sí. Mira, Veus? jo A ratos. jo fa molt temps... Fa un temps que no ho tinc tan clar i fa una mica més de temps ho tenia claríssim que sí. I ara estic una mica allà... Ara que ni sí ni no. Ara estic una mica allà que sí ni no. Però i saps per què ens venen moltes pors d'aquestes? Del tema del ser pares, per als paranys que tenim per ser pares. És a dir, fins que aconseguim ser pares, t'ho pots repensar 40.000 vegades, perquè hi ha tants anys de separació, sí,
passen tants anys des de que tu sol·licites el fet de ser pare fins que ho acaba sent en el millor dels casos, perquè hi ha molta gent que espera un piló d'anys i no ho acaben sent, que dins teu t'ho acabes replantejant i dius, escolta, doncs potser no ho haig de ser. De cop dius, sí que vull ser-ho, ara no ho seré perquè ho veig com molt lluny i és molt desil·lusionant, això. També a mi em passa que, ara que dèiem aquest tema, ara que parlàvem d'això, que potser ara estic en un moment de més inestabilitat i crec que primer hauria de tornar a trobar la calma en mi mateix i llavors potser m'agafa aquest tema de la responsabilitat, no? de per atendre algú primer estar tu una mica millor. És una mica de coaching, això. Ah, sí? El que estem fent ara? Exacte, sí, però això està molt bé, això total, està molt bé. Ens encanta. Jo dic, home, sempre esteu preguntant i jo vull saber, coses de vosaltres. I el futur, per exemple, us l'imagineu amb fills, matrimoni, aquesta cosa, aquests estàndards de tota la vida, o no? Dibuixeu el futur? Sí, jo el dibuixo sovint. La meva feina és estar aquí, en el present. Dic, aquí m'instal·lo. Però jo fa temps que sí que me l'imagino amb fill o amb filla i de moment potser sol, amb aquesta família, amb aquest format de família. És xulo. Jo m'imagino amb un nen, o sigui, no amb molts nens, amb una criatura, jo crec que ja estaria i m'imagino amb parella perquè tinc parella, però quan no la tenia tampoc m'imaginava amb una parella. O sigui, per mi no era una prioritat tenir parella en aquell moment, saps? Era com, anava fent i si sortís, doncs sortia, però si m'imagino amb un nen o una nena. Ara que parlem de nens i de nenes, li diríeu alguna cosa al vostre jo del passat? Us ho heu plantejat alguna vegada de si us poguéssiu tornar a trobar amb aquella criatura adolescent, què li diríeu? Jo diria que no patís tant, però que jo li digués això seria injust. Perquè quan ho va patir, ho vas patir amb coneixement i amb raó de que ho havies de patir, saps? Potser li diria que no tingués tanta por. Jo li diria que estigués tranquil, sí. Que estigués tranquil i que ho farà o ho ha fet o ho està fent amb les eines que té. I que al final serà feliç. Això és important. Sí, això és importantíssim. És a dir, que al final de tota la pel·lícula aconseguirà ser feliç. I com veieu la vida, el moviment del col·lectiu d'aquí 10 anys, per exemple? Ostres, doncs... No m'agrada dibuixar gaire el futur perquè algun dia fotrem un pet i... Total. Mira la pandèmia, ningú l'esperava i s'acabava el món. Jo crec que no podem abaixar la guàrdia en cap dels sentits, però en cap dels sentits no només del col·lectiu, en qualsevol altre tipus de dret que haguem assolit, que hi ha gent que no té ganes de que tinguem els mateixos drets que les altres persones, que tenen moltes ganes i que també estan fent la seva lluita per la seva banda. No m'agrada parlar així en termes bèl·lics, però ara m'ha sortit així perquè, mira, últimament estic més guerrero. Però crec que estem en aquesta situació, en una situació on qualsevol cosa... per exemple, l'altre dia parlava a casa meva, no? I em deien, home, que despintin uns bancs que estan pintats amb la de Sant Martí, bueno, vaja tu, quin simbolisme, no sé què. I jo pensava, no. És que no toquin res. A mi hi ha una reflexió que em fa molta por, que és aquesta de hem estat pitjor del que estem. I això és una trampa perquè tu et relaxis, perquè creguis que està tot perfecte i te la van colant tota l'estona, saps? Llavors, jo crec que d'aquí 10 anys estarem pitjor del que estem. I per això doncs, ho haurem d'explicar i de ser-hi per explicar-ho. Amb un adjectiu, pel 2024, com el definiu? Va, bons propòsits del que vindrà. Se m'acaba el temps, Jo diria que emocionant, de veritat. Sí, hauria de ser emocionant. Sí. Però no me'l copiïs, Lluís. Pues jo diré llum. Jo espero que hi hagi llum. Molt maco. Això està molt bé. Escolteu, doncs, ja hem acabat. Però queda't, perquè ara farem un altre programa. Ara fem un altre programa. Per la setmana que ve. Ara pillo jo, no? I ara pillaràs tu una mica. Però jo no tinc problema. Ens ha encantat que vinguis. Sí, us ho ha passat bé. Sí, torna. Mai ens havíem fet alguna cosa. Fem teràpia. Clar, vine, convidem a cafè pastetes i doncs vinga, perfecte. Genial. Acabem, mira, Orietta Berti, la que està sonant al costat de Fedes, que és una cançó italiana que a mi m'encanta, que a mi em van dir que era com una espècie de Rocío Jurado a l'època d'Itàlia. Per tant, avui acabem amb Mille. Perfecte. Mille de Baccio. Gràcies, queda't amb nosaltres. Vinga, que seguim. Que vagi bé. Gràcies, fins la setmana que ve. Adéu.